Cimera policial presidida pel director general dels Mossos d'Esquadra per analitzar l'augment de conflictivitat que s'ha detectat en l'últim mes i que es vincula als ocupes de la Bruna. De moment no ha passat res crític, però tenim por que acabi passant perquè estem veient que això creix. Poc més d'una dotzena de furts i diverses baralles entre els ocupes, a més de la creixent preocupació i sensació d'inseguretat que pateixen els veïns, han estat els detonants de la reunió a la que hi han assistit comandaments de tots els cossos policials i que s'ha resolt amb dos compromisos per part dels Mossos. Això ens força que a nivell del cos de Mossos d'Esquadra, allò que fins ara ha vingut fent amb molta col·laboració i coordinació a l'ABP i la policia local, ara s'hagi de veure reforçat amb efectius a nivell regional. En paral·lel, s'ha acordat una estratègia supramunicipal per respondre a l'alta mobilitat d'aquest perfil delinqüencial. Aquelles persones que cometen segurament diferents il·lícits a diferents llocs, puguem documentar-ho i acreditar-ho i abordar el fenomen de la multireincidència des d'aquesta visió regional, perquè aquestes persones realment, si acaben tenint un nivell de multireincidència tan elevat, puguin acabar, si podem, amb ingressos a la presó. Avui també s'ha acordat crear una mesa que garanteixi el flux d'informació entre els diferents cossos per donar una solució ajustada a la problemàtica que genera molta inseguretat als veïns. Per a ells, missatge de l'alcaldessa. Que per part de l'Ajuntament entenem perfectament, diguem, la seva preocupació, que l'entenem perfectament, però que no tinguin cap mena de dubte que no hem rebaixat en cap moment l'atenció per intentar combatre això. L'alcaldessa s'ha mostrat molt comprensiva amb el neguit que provoca l'ocupació i que ha motivat que aquest dissabte s'hagi convocat una manifestació per reclamar més seguretat a Calella. Igualment ha expressat el seu desig perquè la justícia agilitzi al màxim el llançament de l'edifici perquè es pugui resoldre ja definitivament el problema. Veuran que d'alguna manera o altra no podran fer el que vulguin perquè entre el desallotjament i tota la pressió que representarà l'actuació policial és evident i estic convençuda de que no buscaran un altre lloc. En acabar la cimera, els responsables polítics s'han reunit amb els representants de l'oposició de l'Ajuntament de Calella per informar-los directament de les decisions preses.